Hola, molt bona gent. Tornem a estar aquí un dia més en el segon programa de Nintendo Hype News. En aquest cas és un programa mini. Per què diem que és mini? Perquè aquí no tractarem notícies, però en un format més breu que la que vam fer, per exemple, ahir, que va ser el primer programa, no? Avui tractarem pues, els temes de l'actualitat de Nintendo Hype i alguna notícia que tenim així entre mans. Però no serà en format tan llarg com el que vam veure ahir. I per començar tenim els resultats de la competició de Mario Kart que vam fer entre els membres de la comunitat. Ja sabeu que els dimecres és el dia de Mario Kart i va guanyar l'equip blau per 629 contra l'equip vermell amb 470. Per tant, els que ahir vam ser membres de l'equip blau vam guanyar per 629 a 470 l'equip vermell. Emplaçar-vos a la setmana que ve, que si us voleu apuntar en la cursa de Mario Kart, estigueu atents sobre les 10 o quarts d'11 de la nit del pròxim dimecres, doncs per formar part de la partida que fem els dimecres. A part, si veiem que hi ha molta més gent, crearem una altra sala, si fes falta. També comentar que tenim dos jocs a l'eShop que s'han actualitzat avui mateix i que són el Mega Man Legacy 1 i 2, que ja sabeu que són aquests recopilatoris de Capcom de tota la saga Mega Man fins al Mega Man 10, em sembla que és, l'X no, el 10. I en aquest cas cada una de les parts costa 14 euros amb 99 cèntims. Per tant, si us interessa tenir aquests clàssics de Mega Man, aquesta recopilació, pues que sapigueu que hi ha aquestes dues versions a 14 euros amb 99. També hi ha una nova sèrie de jocs didàctics, diguéssim, que potencien les matemàtiques en els nens, que es diuen Calculation Cage, que són jocs dedicats a les matemàtiques que estan dividits en 4 versions. En l'eShop les han posat en 4 versions: la versió Subtraction, la versió Addition, la Multiplication i la Division. Cada una d'ells a 8 euros amb 49 cèntims. És una saga, bueno, és per el tema de les, per aprendre matemàtiques, aquests jocs, bàsicament, pel que he pogut veure per l'eShop. Per tant, si us interessa tenir, per exemple, si teniu nens o algú i us interessa que estigui potenciant les matemàtiques, perquè sapigueu que hi ha aquesta opció a l'eShop per 8 euros amb 49 cada un. No hi ha un pack sencer en tots els jocs amb un, no. Estan separats per aquests temes. Un és de sumes, l'altre de restes, etcètera, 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 no? També després, de nou, hi ha el Runner 3, que està a 27 euros en 99 cèntims. Aquest va sortir aquesta setmana i era un dels indies que havia sortit important en el vídeo aquell que va fer Nintendo de Nindies o així. I és el Runner 3. He sentit comentaris que el joc no anava massa fluid, però bueno, que sapigueu que si us interessa o la podeu veure per l'eShop, ja està a 27 euros amb 99 cèntims el joc, o sigui que si us interessa, pues, doncs sapigueu que està allà. Després també hi ha una important demo, que és un joc bastant important, que li ha donat bastant importància a Nintendo amb els directs i tal, que és els Sushi Strikers The Way of Sushido, que és aquest joc que és tipus puzzle, però bastant semblant al Dokkan Battle, basat en un joc de sushi, de combinació de plats de sushi, i que ja està disponible la demo, avui ha sortit la demo a l'eShop, i que el joc està disponible el proper dia 8 de juny a 49 euros a 99 cèntims, 50 euros, per dir números rodons, i que si voleu veure com és aquest Sushi Striker, que sapigueu que hi ha la demo disponible a l'eShop, que sempre que si us interessa baixar, provar el joc, abans de fer qualsevol decisió, que sapigueu que teniu aquesta opció. Jo personalment l'he provat, i té més xitxa de la que sembla, té col·leccionisme, com puzzle, tipus, ja ho he vist, com un Dokkan Battle, però en moviment, no sé, pinta molt bé, i a part la història té un toc d'humor bastant especial. Jo us recomano baixar la demo per sortir de dubtes de si us interessa el producte o no. El que passa que està a un preu considerable, 50 euros per aquest tipus de joc. Que falta veure i aprofundir més per dir alguna cosa a la demo, i intentaré, ja des d'aquesta perspectiva, pujar algun preanàlisi de la demo i tal. Intentarem fer alguna coseta. També recordar-vos que avui tenim aquí a la comunitat, doncs, horaris de l'Splatoon. Ja sabeu que avui és el dia d'Splatoon i com podeu veure aquí baix, aquí, no sé si sortirà aquí, aquí, tenim els horaris d'Splatoon 2 que tenim avui, partida competitiva a les 8 de la tarda,
que el nostre equip de Nintendo Hype jugarà a Link League contra el Fresh Boomies a les 8. Per tant, si em sembla que ho donen, no sé si ho faran en stream o alguna cosa, però que sàpiga que avui hi ha partida competitiva de Splatoon 2 a les 8 de la tarda, Nintendo Hype contra Fresh Boomies a Link League. Per tant, si us interessa veure les partides competitives d'Splatoon 2 de la comunitat, que sapigueu que hi ha això. I a quarts d'11 de la nit, a les 22:30, tenim la partida amistosa entre els membres de la comunitat d'Splatoon 2. Per tant, si us interessa jugar a Splatoon i tal, o no sapigueu què jugar i teniu l'Splatoon 2 i voleu jugar amb la comunitat, però és que sapigueu que hi ha partida a dos quarts d'11 de la nit. I també comentar com a últimes notícies que avui en Jordi ens portarà les notícies a la web de Nintendo Hype, que és la web aquesta que teniu linkejada de sota, i allà en Jordi avui ens comentarà totes les notícies relacionades amb el món de Nintendo que es produeixin al llarg del dia i estaran penjades sobre les 7 de la tarda. Més o menys un cop estigui penjat aquest vídeo, però també podreu veure les notícies del dia fetes per en Rockstar, el nostre company Rockstar, en la web de Nintendo Hype. Podem avançar, per exemple, que el dia 7 de setembre sortirà l'SNK Team Frenzy, que és aquell joc de noies, SNK Heroines, perdó, que Tag Frenzy, que és aquest joc de noies dels jocs de SNK de lluita, i que els podrem personalitzar i tal, i que sortirà el dia 7 de setembre. També cal esmentar que al Japó aquest joc arribarà amb l'OST amb disc, en forma de disc de 16 pistes. També comentar, com a notícia important, que avui també a l'eShop, que no l'he comentat abans, també arribarà el Bloodstained Curse of the Moon, que és aquest joc que vam comentar en el vídeo d'ahir de Bloodstained, que és aquest joc inspirat en Metroidvania, que és un Metroidvania inspirat en els Castlevania, i que, diguéssim, que és aquella com a espècie de spin-off que no és del joc principal. Doncs avui sortirà a l'eShop al llarg del dia, no sé si ja estarà penjat ja al moment que faig el vídeo, però que sapigueu que la tindrem disponible a l'eShop. També cal dir que a 3DS, Atlus ens ha ensenyat un nou tràiler de l'E3 Odyssey X Adventures d'Etria, i ens mostren els oficis en aquest tràiler, que és el Paladí, Bushido, Medic i Ranger. Per tant, un altre joc que tindrem per la nostra Nintendo 3DS. També cal comentar que Indivisible s'endarrerirà fins a principis del 2019 a causa de canvis de l'equip tècnic. Per tant, si hi havia algú que estava esperant aquest joc indie de RPG, és que sapigueu que es passarà a principis del 2019. S'ha, diguéssim, endarrerit. I res, nois, fins aquí les notícies d'avui. Recordar-vos que per més informació de tot el que hem anat comentant aquí al vídeo ho trobareu en la web de Nintendo Hype, que us podeu passar sempre que us sigui necessari. I res, nois, emplaçar-vos aquesta nit, si voleu participar a les partides d'Splatoon 2, en el nivell, diguéssim, de comunitat, que hi ha partida a dos quarts d'11 de la nit. I també comentar que a les 8 de la tarda hi ha la partida competitiva d'Splatoon. I res, nois, fins aquí avui les Nintendo Hype News Mini. Espero que us hagi agradat aquest format i ens veiem en el pròxim vídeo. Fins la pròxima, nois.